Les precaucions que sí que s'han de tenir, sobretot a l'hora de posar una lent de contacte, sobretot si l'ull està vermell o si hi ha patologies a l'ull, sempre evitar aquest ús. Ara t'ensenyaré a manipular la lent de contacte. El primer que has de tenir en compte és les mans ben netes, ungles ben curtes. Quan estigueu a casa, a l'hora de posar i treure les lentilles, el més important és que poseu una tovallola, qualsevol cosa, aquí a la pica, perquè la lent de contacte, en cas de que caigués, no pot estar en contacte ni amb l'aigua, ni amb sabons, ni amb la saliva, ni qualsevol producte que pugui deteriorar la lent de contacte. A l'hora de col·locar la lent de contacte, el primer que hem de comprovar és que el precinte estigui en bon estat. En cas de que no sigui així, no posarem la lent de contacte. Un cop obrim el blister, passem a comprovar que la lent estigui en la posició correcta. Per saber quina és la posició correcta, hem de mirar les vores de les lents. Si dubtem, donem la volta. Quan les vores de la lent estiguin cap enfora, seria una posició incorrecta. En el cas que introduïm la lent de manera incorrecta, no passaria res, l'únic seria que ens produiria una molèstia que ens obligaria a tornar a treure la lent de contacte, donar-li la volta a comprovar i posar-la a la posició correcta. Un cop hem comprovat que la lent de contacte està en la seva posició correcta, el que hem de fer és mirar-nos directament al mirall, baixar lleugerament l'ull, subjectar-nos la parpella inferior i introduir la lent. La col·loquem suau, de tal manera que fem un petit massatge a l'hora de deixar la lent de contacte i ella mateixa es col·locarà al seu lloc. Ara passem a retirar la lent de contacte. Sempre hem de vigilar que sigui amb la llema dels dits. Hem de pessigar la lent de contacte per tal d'extraure-la, sobretot sempre vigilant les ungles, no esgarrapar-nos amb les ungles. Et mires directament al mirall, subjectes, si vols, la parpella i, com si fessis un petit pessic, retirem la lent de contacte. A l'hora d'introduir-la, agafem el portalentes, sempre hem de ficar una solució única o líquid de manteniment net cada cop que fem servir la lent de contacte. Tu mateixa neteges la lent de contacte fent un lleuger massatge i la introduïm en el pot per tal de conservar-la fins al dia següent. I ara que ja he après a manipular les lents de contacte, si volgués unes lentilles de color seria el mateix procediment? A l'hora de posar i treure seria el mateix procediment. L'únic que hauríem de fer una nova adaptació per confirmar que els paràmetres són els adients per les teves mesures del teu ull. Però en principi, un cop adaptat els paràmetres, perfectament es podrien canviar de color.